Benvinguts a aquest dia trepidant amb mi. Em vaig llevar a les 5 per agafar l'AVE de les 6:30 a Sants. Vaig poder esmorzar una miqueta en el tren i vaig intentar treballar, tot i que us he de confessar que em vaig quedar adormida perquè era molt aviat per mi. Vaig arribar a Totxa i vaig anar directe al motiu principal que em portava a Madrid. I és que el Ferran Casas, que com sabeu és expert en ansietat, està muntant un programa. Aquest era el programa pilot, que és el Bye Bye Ansiedad Show. Llavors, ara us explico una mica de què va el programa, però ja veieu que el plató és xulíssim, ell és el presentador, i abans doncs, de posar-nos a gravar vam haver de passar una mica per xapa i pintura. Després us explico l'experiència. Aquest era el Franco, el maquillador, superencantador, era de Venezuela, m'ho va explicar. I doncs, després, clar, li va tocar amb el Ferran i tots vam passar per xapa i pintura. Llavors, el programa té tres parts. Aquest en concret anava sobre l'ego i l'ansietat. Llavors, primer el Ferran fa un monòleg parlant sobre l'ansietat i després entrevista el convidat del programa. En aquest cas, era la Maria de Mondo, que és la Maria és coach i ha escrit un llibre que es diu Yo Ego, que parla precisament doncs, això, de què és l'ego i de com treballar-lo. Llavors, aquí veieu les imatges de l'entrevista. La Maria és encantadora, us recomano molt que la busqueu. I després vam fer una taula rodona. La Maria, juntament amb la Cristina, que és psicòloga clínica de la Clínica d'Ansietat del Ferran, i jo per parlar de meditació i creixement personal. I després doncs, el Ferran connectava amb un humorista i feien un petit sketch junts, que això doncs, ja quan el programa estigui muntat ho podreu veure. Em va fer il·lusió gravar un trosset de la realització i després doncs, cap a dinar. Molt bé. Uf, quin matí que porto. Bueno, són 6:15, o sigui, en realitat és tot el dia. Ja porto més de 12 hores de peu. Ja ho heu estat veient, he agafat l'AVE a les 5 del matí. Bueno, a les 5 del matí m'he llevat i he agafat l'AVE de les 6:30. He arribat a Madrid a les 9:15, he agafat les coses, he vingut a l'hotel, però encara no m'han donat l'habitació perquè era massa aviat. Llavors he fet com el check-in, he deixat els bultos de baix i llavors ja m'he trobat amb el Ferran. Hem esmorzat amb el Ferran i la directora del seu programa. I després ja hem anat cap al set de gravació, que són totes les imatges que heu pogut veure. I després d'això hem anat a dinar, que també doncs, ja ho heu vist. I encara no m'havia pogut posar, parlar amb vosaltres, a saludar-vos, a explicar-vos una mica què faig aquí. Ho heu anat veient tot seguit, així suposo sense entendre res, però prefereixo que sigui com una seqüència cronològica dels fets, que hi hagi muntatge, perquè això doncs, és un blog, no és un programa de tele. Em deveu veure rara perquè vaig molt pintada, perquè per al programa aquest, per la tele es veu, jo és que és la primera vegada que faig una cosa així, es veu que t'han de pintar més, perquè si no els focus es veu que et treuen color i llavors has d'anar exagerat. Conclusió, senyorita Pepi soc, o sigui, no sé, a la càmera deu de quedar bé, però jo em veig una mica estranya. Llavors, ara just tinc l'habitació, estic en una habitació petitona però fantàstica, jo sola, la mar de bé, i ara doncs us vaig a fer una miqueta de tour per l'habitació com sempre faig quan vaig por ahí. A veure, a l'esquena tinc la porta d'entrada i aquí, tun-tun-tun, el lavabo. Un lavabo correcte, sobretot important, està molt net, és el que miro sempre quan miro les crítiques o les opinions dels hotels. Dos llits, que són dos llits de matrimoni, o sigui, aquí poden dormir dues parelles. Una terrasseta, i aquí doncs tenim les meves cosetes, que just ja us dic que acabo d'arribar, per prendre uns cafetons i unes cosites. I aquí, doncs, una terrassa que no té masses vistes i que, a més, avui està, la veritat, plovent. Però, bueno, això és tot. La veritat és que crec que no vaig ni a... És que estic molt cansada. No vaig ni a buidar la bossa, perquè, en realitat, és només una nit. Marxo ja demà després de dinar. O sigui, són com 24 hores una miqueta més. I res més. Realment ara crec que tinc més pressa com per descansar una mica, intentar dormir i tal. Crec que aquest vespre el que farem és que anirem a sopar amb el Ferran, aprofitarem i anirem a menjar alguna cosa. I res més. La noche es joven. A ver qué más nos depara. I demà pues, vaig a la Fira del Llibre de Madrid, que també és un dels motius pels quals he vingut. El Ferran signa molt al vespre, llavors no el podré veure perquè el meu avi marxa abans, però sí que anirem a veure la Maria de Mondo, que estava avui en el programa, juntament amb l'altra persona que estava al programa, que és la Cristina, que és psicòloga de l'equip del Ferran,
quedarem en principi totes dues, no sé si vindrà alguna amiga més de la Cristina, no sé, amb el Ferran m'imagino que també, i anirem demà a la Fira del Llibre, doncs que la Maria ens assigni el llibre i a, pues, no sé, conèixer més autors i més propostes i a veure quin dia ens fa, perquè està molt, molt plovent, però bueno, a mi no em fa cap nosa, la veritat, la pluja. Pues és meravellós, no? Que plogui i que faci tots els temps que ha de fer i que fa falta molt l'aigua i totes aquestes coses que es diuen. I ja està, doncs apago això, vaig a descansar una mica i a veure si el vlog queda més o menys decent, perquè patia una mica amb això de que no m'he pogut posar a parlar amb vosaltres fins ara, que deveu haver vist com una cronologia de fets que no sé si posaré veu en off per anar-vos introduint el que està passant, ok? I em deveu de veure raríssima perquè porto 4 quilos de maquillatge. Crec que no sé si em dutxaré ara i m'ho trauré tot. Fins després. Bona nit, acabo d'arribar a l'hotel, són les 11:20 de la nit, m'he portat força bé. I res, em vaig a posar el pijama i a dormir i ens veiem demà amb la segona part d'aquest dia per Madrid. Ja heu vist una miqueta el que hem fet avui, hem anat a sopar al Mercado de San Miguel, l'hem callejeado i després ens hem pres una infusió en una terrassa. Un plan molt zen. Ara vaig a posar-me el pijama, crec que faré una breu meditació abans de dormir. I agrair aquest dia tan bonic i totes aquestes experiències que la vida em regala. Bona nit. Bon dia, Madrid! Com esteu? Molt bé. Ja em vaig vestida, he fet la maleta i el bolso. Llavors, res més. Ara baixaré baix, deixaré les coses a la recepció i me'n vaig a esmorzar, que he quedat amb el Ferran per esmorzar i després vindrà la Cristina, que és la psicòloga amb la que vam estar gravant ahir el programa, i anirem al retiro a la Fira del Llibre. Que em fa molta il·lusió perquè cap al migdia arribarà l'Elba, que és la parella del Ferran, que ve a fer-li una sorpresa amb el Ferran. Llavors he d'estar pendent per dir-li exactament on estem del retiro i llavors apareixerà ella i sorpresa. Tinc moltes ganes, em fa molta il·lusió que ser la seva compinche en el tema, en la surprise. I res més, doncs baixo a baix, que vaig amb el temps molt just, deixo les bosses i seguim amb el dissabte. A ver, os presento a Cristina. Bueno, a este ya le quiero. Yo no soy Cristina. Me quedo con eso. A ver, Cristina, ¿qué me enseña? Bueno. ¿Qué me decías del retiro? Pues que el retiro es un parque preciosísimo y que en cuanto terminemos de ver a María, vamos a ir al Palacio de Cristal para que lo vean, porque es un sitio maravilloso. Porque tenemos guía. ¿Cómo se os llaman a la gente de Burgos? Burgaleses. Burgaleses. Tenemos guía burgalesa en Madrid. Instalada en Madrid. Y tenemos a su perrita Calma. Está por aquí. Oye, es que es buenísima. Es que estáis las dos ideales, te lo digo en serio, me encanta. Vaig gravar forces imatges del retiro perquè poguéssiu veure una mica de què anava la fira. Aquí la Calma amb una gosseta random del carrer. La fira està ubicada com en un carrer central del Parc del Retiro. Llavors són aquestes casetes que hi ha llibreries, editorials, fundacions... La veritat és que és molt gran, molt, molt gran. Ens vam passar tot el matí. I val molt la pena si esteu per Madrid. És guai perquè cada unes quantes parades hi ha bars. Llavors aquí ho veieu muntat, que pots prendre alguna cosita. I hi havia gent pintant, mitjans de comunicació, ja veieu que estava a tope. I llavors ens vam trobar, vam anar fent visites, no? Primer vam anar a veure a la Maria de Mondo, que té aquest llibre que es diu Yo Ego,
que li vaig comprar, tinc moltes ganes de llegir-lo, aquí ella me l'està dedicant. Us deixaré els noms de totes les persones que vam anar a veure a baix a la caixeta d'informació. Vam seguir amb la visita, aquí la Calma, pobreta, estava cansada. Pobre, perquè clar, té les potetes molt petitones. I després vam veure el Rafael Sant Andreu, que segur que també el coneixeu. Vam continuar amb la nostra patejada d'indrets. Vaig anar a veure la Miriam Tirado, que feia aquesta, bueno, explicava un dels seus contes, que és magnífica. I aquí va ser el moment de la sorpresa, quan va arribar l'Elba per sorpresa i el Ferran no s'ho esperava. I vaig fer de compinxe, va ser molt divertit. I res, i vam continuar patejant la fira, vam veure el Francesc Miralles, com no, encantador, com sempre, i vam seguir amb el matí. Doncs ja me'n vaig, estic a l'ascensor de l'hotel, he vingut a buscar la maleta. Ha sigut un matí i un dinar de feina tan xulo, m'ho he passat tan bé. Bueno, ho veieu a la cara, que estic al·lucinant, no em puc creure, no sé. Bueno, me'n vaig ràpid a Totxa a buscar a l'AVE i després quan arribi a casa o en algun moment del tren, depenent de com estigui asseguda i tal, us faig una mini reflexió. Acabo d'arribar a Barcelona, m'agradaria acomiadar aquí aquest vlog a Madrid. Moltes gràcies per acompanyar-me. Espero que hagueu pogut gaudir una miqueta d'aquesta escapada de dia i mig, que per mi ha sigut molt improvisada, perquè la veritat és que el dilluns, quan vaig començar la setmana, no m'esperava que el divendres i el dissabte estaria a Madrid. El Ferran em va trucar proposant-me això de la taula rodona per al programa i a partir d'aquí doncs vaig decidir passar la nit per poder aprofitar i anar a la Fira del Llibre, que espero que si no la coneixíeu, la Fira del Llibre de Madrid, doncs hagueu pogut veure una mica en què consisteix. La veritat és que no té res a veure amb el dia de Sant Jordi. A part, la Fira del Llibre es veu que dura un parell de setmanes, cosa que jo tampoc sabia, i hi ha molta vida, és un altre tipus de festivitat. I la veritat és que volia fer-vos una reflexió perquè ho parlava l'altre dia, no? Que no m'esperava que sortissin plans com aquest, no? Com aquesta escapada, com el programa i com moltes altres coses que espero amb una mica de temps anar podent compartir amb vosaltres. I la veritat és que està sent molt bonic anar-ho vivint al màxim que puc amb el cor obert i amb molta consciència i adonant-me que al final tot és molt extraordinari, tot és molt volàtil, no? Les coses, igual que venen, pues, poden canviar, poden evolucionar, poden passar moltes coses. I vull dir-vos que al final la meva vida no només és això, hi ha moltes altres coses, hi ha coses que van bé i coses que no van tan bé i coses doncs, que procuro treballar diàriament, tant de la meva vida professional com personal, i que al final doncs, el que veieu a xarxes és una miqueta i el que jo us vull ensenyar, no? Amb això que us vull dir, que al final el que sí que m'agradaria de tot el que comparteixo és que traieu, no ho sé, el que a mi m'agradaria que traguéssiu, que és que per qualsevol cosa s'ha de treballar dur i que potser comparteixo la part més bonica, però jo abans de conèixer persones que tenen a veure amb el meu món he treballat molt sola dintre de la meva habitació, no? I ara doncs comença a ser aquest moment de començar a fer coneixences, de començar a quadrar amb persones similars, amb interessos similars, amb ambicions similars i això em fa molt feliç i per això també m'agrada compartir-ho, perquè ha sigut algo que la meva ànima ha anhelat molt durant molt de temps i que ara comença a tenir. I per això ho vull compartir amb vosaltres. Per altra banda, si teniu un somni, sigui el somni que sigui, i tingueu l'edat que tingueu, perquè al final això no importa, encoratjar-vos molt a treballar i a fer les coses per vosaltres. I mica en mica crec que tota la resta va arribant. Però el més important és que vosaltres estigueu contents i satisfets amb el que feu. I en el meu cas, jo sento que és així, jo estic contenta amb la meva feina i molt satisfeta i sé que la faig amb tot el meu amor i també sé que moltes vegades m'equivocaré i també sé que molta cosa anirà millorant a mesura que la vagi fent, no?
Però bé, es tracta de llançar-te i de viure, i això és el que m'agradaria que us emportéssiu quan faig aquests vídeos i quan us comparteixo petites experiències i aventures i coses noves que per mi doncs, ha sigut aquest viatge, que ha sigut tot absolutament nou i per això també em fa tan contenta. Estic molt cansada, jo crec que m'ho veieu a la cara, sobretot perquè han sigut dos dies d'estar amb molta gent i jo necessito molts moments de soledat per anar-me recuperant. Llavors, senzillament, vaig editar ara això perquè m'agradaria que ho tinguéssiu ja aquest dissabte al vespre, a veure si ho aconsegueixo, i demà, que és diumenge, la veritat és que me'l passaré molt tranquil·la, no veuré ningú per anar recuperant la meva energia i començar la setmana a tope i molt contenta. Moltes gràcies per veure el vídeo. Estic feliç de que hagueu pogut veure una mica de tot, des de la sorpresa de l'Elba fins al dinar i no ho sé, la fira, el plató, tot un conglomerat d'experiències que em fa feliç poder compartir i que us envio un fort petó i desitjo que acabeu la setmana molt bé. Moltes gràcies sempre per veure el vídeo i pel vostre suport. Adeu-siau.